Aixeca la dalt. Aixeca la dalt. Vinga, vamos, companys allà. Primer hem jugat molt bé el primer quart i el segon hem patit una mica més, però ara el penal són com són. Quan falles, et sents molt deprimit i no sé. Venga, vamos. Bueno, ens ha costat bastant perquè ells jugaven molt tancats i no podíem fer ocasions. Llavors al final el Sergi ens ha dit que juguéssim més per les bandes i ens hem sortit millor però no hem fet gols. I hem arribat als penaltis. I els penaltis s'ha decidit tot. Ha estat inesperada, se'ns ha escapat, però bueno, després d'unes quantes finals no podíem esperar res més, sabíem el que podia passar i han jugat bé elles, òbviament, però bueno, la següent serà, suposem. Molt esforç per part de l'equip, ha costat moltíssim, ho hem lluitat fins al final i ha sigut això el que ens ha donat la victòria. Vinga, nens. Aixeca-la amunt. La final ha sigut primer i segon quart molt disputada. Els dos equips ho han donat tot i ens han marcat el 2-1, ens han remuntat
i tot i així hem intentat remuntar nosaltres, fer un gol i ho hem donat tot, però no ha pogut ser. A mi, la final m'ha agradat molt perquè hem començat perdent i llavors després hem tingut que ficar-ho tot per remuntar i ha sigut molt divertit i com que hi he ficat un gol, a més, així que li posaria un 10. Bé, la veritat que ja fa 6 anys que vam començar aquest projecte. Sabíem que el camí havia de ser aquest, sabíem que el camí havia de ser un camí d'una festa, de juntar els millors clubs, equips i jugadors de Catalunya, tant de futbol com de futbol sala, com nens i nenes, amb una seu. Ho hem portat per tota Catalunya i jo crec que aquest èxit és de tot el futbol, no? Perquè crec que tothom pot veure i pot prendre mesura de lo que fa una federació, de lo que inverteix, de les campanyes que fem, de la promoció que fem i de lo que significa per nosaltres, no? Crec que això és futbol pur i hem d'invertir en futbol viu, no? Jo crec que la implicació de tots els que fan possible que passi aquest tipus d'esdeveniments, com molts altres en fem, crec que aquest és el camí i crec que per aquí hem de continuar.